Com esteu? Una setmana més assistem de la mà d'arròs d'accent, l'arròs de Ximo i de grans convidats. A veure, paella valenciana. Paella valenciana, no vaig a ficar-me jo en aquest xarco, que és un xarco. Paella valenciana és paella valenciana, però i l'arròs con coses, arròs en coses, per què té que ser roïn? Anem a veure, si tu li poses bons ingredients, li poses carinyo i ho fas en alegria i imaginació, clar que és bo l'arròs en coses. Experimentant una miqueta, clar que sí, com anem a fer en el programa d'avui, i com tu pots fer també des de casa, si entres i vols receptes i idees, en www.arrozdaxa.com. Ah, ho tens això. Visca l'arròs en coses. Sí. Quin serà l'arròs que ens prepara el nostre convidat d'avui? És imaginatiu? Sí. És de secà? No. És de Ribarroja del Túria? Ell sí, però ha portat bon marisc de la mar per a fer un arròs en coses de la mar. Ell és Paco Lluís, el de l'oli, clar que sí, de Batxoqueta Roc. Deu estar arribant, eh? Deu estar arribant. Tu ho estaves esperant-te jo, bandido, vine sí, bonico. Molt bé, meravella. Tinc ganes de tastar la teva paella, que vam parlar que la fas de meravella. A veure el que és d'ahir, a veure. Passa. Serà bonic això, compartir cuina amb un Paco Lluís? Txè, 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 txè. Batxoqueta Roc, de Ribarroja del Túria. Què te pareix? Això confia, ist des de... Des de quan? Quan teus aneu pegant-li? 30 anys. I ni una cana i eixa monyassa que tens. I tant, jo tot el món m'ho diu, però tu t'has de fer el monyo blanco, no? I diu, no, és que en el moment en què aguanta, no sé el que menja, serà que dorca amb un tour, és l'aigua de Ribarroja. L'aigua de Ribarroja. La bona batxoqueta, 30 anys ja en l'escenari. 30 anys portem ja en l'escenari i el que queda, perquè la idea nostra és jubilar-se i dedicar-se ja definitivament. Com els Rolling Stones, ells són com si fora status quo, això que anava a la monyassa, pam, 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 però d'ahir de Ribarroja. De Ribarroja. Sí, m'alegre, m'alegre, Amanta. Què és el que ho arregla tot? El xolivert ho arregla tot, sí o no? A més de veres, a més de veres. Correcte. Això és una de les cançons que tenim. Això és mítica. En un toque de xolivert, tot sempre queda molt més asseat. Això ho diu Arguiñano, o vosaltres ho diu abans, que Arguiñano. Així ho diu l'abuela Paca, que ja li tirava tot. Molt bé, bonico. Veus que tenim aquí disposta una paella, anem a fer una receta en paella. Sí. Quina és? Recepta de Ribarroja? És la recepta de mon pare i de ma mare, que jo soc un gran tastador d'arròs, però no soc bon cuiner, però jo m'he informat bé. És a dir, va, digueu-me a mi, canteu, solta la gallina que jo vull saber un poquetet de l'arròs. I t'has apuntat la recepta. I m'he apuntat la recepta. I és de gambó en sèpia, arròs sequet i en clot xinès. Que meravella, bueno, tenim els ingredients així. Arrenquem per la ceba, sofregirem un poquet de ceba. Així una miqueta tomata per a... I per a que no se pegui l'arròs, que és un secret d'estos que tenen els paelleros. Una capiceta d'all, així tenim les clotxinetes de la part alta del Túria. Una sèpia, que... Ira si la sèpia és... Això hem dit que era un kraken, a més d'una sèpia, perquè és enorme. És un sepiot. Si fiquem la mà ahir, mare, veu aquí el sèpia. Bueno, en posarem la meitat, les pates i mitja sèpia. Un trosset, gambonets de categoria i el que és el safra i això. I així tenim un caldo que t'has alçat tu molt matinet per a fer-lo en morralleta, en peix de roca... I en paciència. Os de rap. Exacte. I paciència. Bueno, che, estos són els ingredients, anem a fer la compra. Paco Lluís, que vol fer una paella de marisc. A veure com és això. Mira, 4 gambons, una sepieta i clòtxines. De meravella. I estos ja els agarre directament? Ah, doncs de meravella. Perfecte. Doncs mira, me'n falten tots els 4 gambons i la sepia, val? Molt bé. Muy bien. De lujo. Muy bien. A vosaltres. Sou unes artistes del peix. Era bonic, això. Arròs sequet de peix, de sèpia i gambó i clotxineta per Paco Lluís de Batxoqueta Roc.
Va, anem a tirar-li no? A la marxa. Ceba, hi ha que tallar-la. Perfecte. Hi ha que tallar un tros de kraken. Tu li pegues a la ceba i a l'all, per ceba exemple. Ceba i l'all, sí, va. I jo vaig tirant-li mala sèpia. És que esta és una sèpia del Pere Joanet, saps? Vull dir-te, és una sèpia. Això és tot autèntic. En mig d'allà tindràs prou, no? La ceba és de la Pobla. L'all, bueno, l'all també així n'hi fabriquem, no? No serà de pedronyera i aquestes coses. No, això de secar, clar, tenim per cinc casinos, també n'hi fan de bo. I els gambons seran de Vinaròs mateixa, no? De Vinaròs mateixa, sí. Per allí també, per la Safor, també se'n fan. I entonces jo te talle mitja sèpia. És que les sèpies ja, escolta, és una cosa, una crescuda, que això és una meravella. Bueno, compten coses de... Què vols que te compte? Compten coses de Patxoqueta Roc, que això... Hi ha gent que diu, no és igual la Patxoqueta que el Patxocó. No. Són coses distintes, però bueno, la Patxoqueta ve un poquetet per el sentit rural que volien donar-li, al sentit de ser de poble. Roc en Espardenyes. Sí, me'n recordo un tio que tenien una colla d'amics que es deien la Lletugueta. I a mi em feia molta gràcia el nom de la Lletugueta. I dic, doncs ja està clar, dic, algo parell. No digueu encisament allí, digueu Lletugueta. Lletuga. La Lletuga. I d'ahir se van inspirar per a dir, si busquem un nom d'un grup, i bueno, diguem, pues mira, Patxoqueta Roc, digué un dels membres, no? I diguem, ja està clar, i això és el nostre sinó. Quan dius membres, saps el que dius. Sí, correcte. Dels integrants, vols dir? Els integrants, com i Víctor. Víctor. Diu, Patxoqueta Roc, i m'ho va calar tant, d'aquest nom, que diguem, això és el nostre ja, el leitmotiv, no? El que mos va aixirar totes les cançons que fem, i tal, que en un principi érem quatre amigatxos que anàvem a ensenyar la porcatera al meu amic, saps el que t'ho vull dir? O sigui, vàrem arreglar la porcatera... Però sempre heu tocat molt a Seat, que sempre s'heu agarrat molt aixina com si fora... Vosaltres sempre de cachondeo, però a l'hora d'assajar, a l'hora de sonar... Bueno, heu tingut concertassos... Hem tocat en les millors places. Les millors places. Bueno, xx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 
impressionant. Damunt estàvem allà al costat dels Xuagors, en el túnel de l'eixida, no? Vosaltres que sou tan xotos. Una, jo xoto, però rematat. Això també hi ha que dir-ho, eh? Però bueno, hi ha de tot, no? En un grup, més que són 8 persones, la majoria són xotos, però no tots, eh? Així és que... Bueno, hem d'estar oberts poquetet... també a donar-li un poc de carinyo al... Sí, sí, no, el futbol als és... granotes que han tornat a primera i home, això mos alegra també. A mi m'agrada, eh? Que estiguem ahí i que tinguem un derbi tots els anys. Però és que la, ser valencianista no significa anar en contra dels sapos, perdó, dels, granotes. Dels granotes. Sí, és que li diu sapo. Però això és tot carinyós, això forma part de lo que és la jerga de futbolera i la que d'alguna manera alimenta la passió del futbol. Tu ets un apassionat també i un gran seguidor. Jo des de xicoteta anava a Mestalla. Quan em guanya la cosa, anem a creuar els dits, que aguanten ahí. Que pareix que s'assusten de dir Champions, però jo crec que aspiraríem a alguna cosa més que Champions. Jo, tot el món diu, no, pa què, no llanceu les campanes al vol i tal. Veig, tu, si podeu guanyar la Lliga, si podeu guanyar la Lliga, millor. Mira, no? De moment, deixa alegria que portem. I, escolta, ja va bé. Això ja ho tenim. Vols que t'ajudi un poquet en l'all? Sí, perquè... Mira, fes una cosa. Vols anar tu encenent el foc? Sí. Tens ahir a mà la paelleta? Correcte. I jo, si vols, li tiraré un poquet a l'all, així, en aquesta situació d'ací. I tirem a les dues rodanxes, no? Sí. Jo faria, sí, tenim prou paella, tenim el caldo ahir al querer, eh? Jo li tiraria els dos focs, no? Vas tallant-te la seva, també. A veure... Què diu ahir? Basta. Va bé, el butà no està enxufat? Sí, senyor. Perfecte, perfecte. Tot preparat, sí, eh? Això és el més bonic del món, per l'amor de Déu. És el més bonic del món. Això se pareix molt a la preparació d'un concert, eh? T'ho dic, perquè la prèvia, tot és la seva litúrgia. Tu va poquet a poquet. Hi ha la majoria de gent que també cuina, s'ajunta a fer-se paelletes a l'horta... Això és el millor del món. Els amigatxos sempre quedem per a fer aquest tipus de coses. Hi ha qui és més cuineret que altre, però al final tot el món trau la mà d'algun lloc o d'un altre, perquè sempre en casa, quan s'ha mamat a sot, sempre la paella dels diumenges, això és sagrat. Això és sagrat. I que la passen els homes... No, la cada vegada més. O què? Sent homes que són més cuinerets. I ara que està tot tan de moda l'arròs de Ximo i tot això, saps el que t'ho vull dir? Que s'ha ficat ja això en marxa. I tirem oli, no? Tirem-li oli, sí. Quin oli li tirem, va? Home, mira, jo t'he preparat així, ja t'és prou seva.
Sí, jo crec que ja és hora. Farà falta la llet també, però bueno, de moment tenim la cebeta. Mira, jo t'he preparat este oli que és d'Alcubles, que quan t'he dit que és d'altura és que cullen l'oliva a 800 metres. Los Serranos. Oliva primerenca, Peñarramino, selección de oliva virgen extra. No és un oli qualsevol. Mira, que tenim la paella. Baixa-li un poquet el foc, pot ser? Un poquitivo, i tu me diràs la mesureta d'oli que vols. Tens un control del foc, que eres una meravella. Jo no sé si estic arribant. Espera que me fiqui les lupes. Que ja, a l'edat que tenim... A veure, està fortet, està fortet. Baixa-li, baixa-li. Baixar-li serà a la dreta. Écola. No, estàs pujant-li, estàs pujant-li, Paco Lluís. Eso es, cap a terra. Et diré jo que jo la cuina poquet, però... Vale, jo li tiro l'oli, val? Sí. Una bona xurrità. Una bona xurrità. No, això té que anar per cavall. Ara. Vale, t'has controlat ahir? Ja li ha pillat jo el negoci d'això. Eixa és. Eixa és. Vale, que no se mos creme l'oli. Vas tirant la cebeta? No, primer és gambons. Ah, de veres, lo primer. Rapidet. Sí, senyor. I ho tenim preparat i així ens retirarem. Tira-li. Lo primer que traguen... Eso es. Xemira, xemira, que ruïdet, xemira, que ruïdet. Mira com canta. Res, això té que ser... Que el gambó traga... Vuelta i vuelta, eh? Eso es. Ahí va. Olé. Ja t'he dit jo que tinc poc de seo. Eixe gambonet... Preferís tocar la guitarra, eh? No, la pinceta ataca ahí, eh? Sí, també té raó. A veure. Xemira. Mucho ahí. Això és ara que agarra cobre. Ara que vaig amollant. I es llevarem i es ficarem al final. Quan estiga ja l'arròs a punt de... Eixa és la xuà. Exacte. Vaig tallant jo la llet, si vols. Tu tens més mà que jo, eh? Jo no tinc ni idea, però tinc tanta afició i he fet diversos capítols d'estos de l'arròs de Chimo, que de Chimo no té res perquè sou vosaltres que cuineu. Vas aprenent poquet a poquet. I poquet a poquet vaig aprenent. Mira, jo hi llevaria també aixina la mare del centro. Eso es. Correcto. Un poquet de xitxa. Ahí. La llet. Saps que l'ha apagat. És de burró. L'has apagat? No ho patisques. Torna-li a encendre. Ahí la tens. Ahí està. Ahí està. Això ja que no se m'ho faig molt més. Volies dos dentetes d'all? Sí. Paco, sí. A mi m'agrada sentidet. Bé. Que se note. És com l'allioli. Anava a dir-te. Allioli, suau, suau. Què és suau? L'allioli o se nota o va o no va. O no vull. Clar, si no és maionesa en gust d'all, no és igual. A veure... Com van aixos gambonets? A mi m'han dit que això és ja ràpidet, que s'anem a llevar. És correcto. Espera, que estiguen després... Vale. I ara tirarem la... La ceba i l'all. La cebeta en eixe oliet. Seguim la cebeta. Falta l'all. Mel de romer. Com Moisés, mira, com Moisés, Tauri, el mar rojo. A la tira-li per ahir. I ara ho barregem tot. De meravella. Vale. Siguiente paso, maestro. Mos faltaria... El pebre roig i la tomata, quan t'ho digues, perquè això era el teu toc especial que li vas a donar. Va posar-li una culleraeta de tomata per dir, va, anem a fer-li un homenatge a la fideuà de la Safor, va. Exacte. Vale. A veure. Tira-li. Vale, tres culleraetes de tomata. De meravella. Diuen que és per a que no s'apegui l'arròs, eh? Diuen, que és una tàctica per a que no... Lo que sí, tens una miqueta pegat en la cassola o en això, en seguida la tomata, ram, eh? Perfecte. I ara anem preparant el pebre roig. Correcte. Per ficar-li el caldo, ara, quan estigui allà. De meravella. Més coses, què vols que t'he fet? Home, mos faltarà la cepieta. Té raó. Mos faltarà la cepieta, Paco Lluís. Té raó. Jo crec que ja està, eh? Perquè està ja duradeta la ceba. Perfecte. I ja podem tirar la cèpia. El crack. Anem allà. Eixa sepieta... Imagina't el que se troba un tropeçó d'eixos de sepia. Això és una meravella, home. En un tros t'has omplit la boca. Jo li tiraria un poquet d'oli.
Pues tira-li. I com és? I el l'Oli. El l'Oli ja està així. I el l'Oli ja està així. Això cantava amb Abuelo, que tenia una almàssera, en Riba Roja. Això ve d'això, d'una xerraeta del iaio? Correcte. Tota la inspiració, ja t'he dit, que ve de l'Horta, de totes les nostres cançons i tota la idiosincràsia aquesta que se diu en un poble. Com en un poble no s'està en ningú lloc. A mi em diuen, no, anéssim a València, València l'urbana, jo no soc de poble. Continues vivint en Riba Roja de tota la vida. De tota la vida, és més, vist dalt que els meus pares. Que me donaven el pis de dalt, antigament, els pares... Això se feia molt, també. Se preocupaven de sempre procurar casa. Maria, què fem? No, o sigui, el xicón dalt, i així quan es casa, ja té casa el xic... Això és de tota la vida, de procurar casa, i ara això és un poc impensable, no? Però bueno, en aquella època se duia això, i jo obri dalt de casa. Que meravella que compartissis en els pares de l'Ibi. La quota de la basura, tot això. Mon pare és el que va reclamar-me l'Ibi. Aneu sentint la part corresponent. Sí, ja, me faig el lloc, saps? Un poquet a poquet. Però molt bé, en un poble se viu de categoria. Això d'anar a l'horta, tenir un tros d'horta, que encara es manté... Però tens un tros i vas a fer... Sí, jo tinc garro, feres, oliveres, poquet de tot, però suficient per donar pel sac. Saps el que tu m'entens, no? I això els dissabtes que tu te n'aniries a fer tal, i no, anem ara a esporgar aquesta lutges. Bé, ja estem allà liats. Per a mi, l'olor de poble més significativa és en cases que encara hi ha algun haca, que això fa un haca, un haca fa molta... I si vull dir que tens un haca, el meu té pato, qui no té gallina, té conills, tot això. Això és. I hi ha el muntó de garrofes perquè l'haca menja, i quan la garrofa escalfa, gent, si ho trobi, eixa olor a garrofa. Correcte. Això és una meravella. Això, quina olor a garrofa que fa. I les cases se feien en l'entrada de carro, de tota la vida. Ja, obria el portalà i estava les habitatges, i l'haca passava pel mig de tota la casa i anava al corral. Xiquet, obri la porta, que ve el tipi Santico. Això entrava el carro, el gos... Això ja cada vegada estava més, jo què sé, en desús, no? Però jo encara recordo tot això. Aquelles pedres que se posaven en les portalades de les cases a la banda de baix, i la pedra ja tenia... Sí que és de veres. L'entrar per a la roda del carro, que entrava directament al corral. Correcte. De fet, se feien, el pi se ficava tot en una altra, diguem, superfície per a que aguantara l'entrada de l'aca i el carro. Molt bé, Txell, t'he dit que això sempre ha sigut una il·lusió. Quan vaig a regar, per exemple, els tarongers, al costat, el veí, els abuelos que te conten, tira-li a sol la fulla, que és d'aquest color no és bo, tira-li ara per a la saó, tal cosa, tal producte, ho entenen tot. Ho tens assaonat. Ixa sabidoria, ixa jerga, a mi me tornava marilla. I almorzar en estos abuelos, en estos homes de camp, el que se deprèn. La sabidoria, la sabidoria. Que meravella. Bueno, anem, que estem un poquet ahí... Bueno, la sepieta li he pegat quatre voltetes. Exacte. Jo estaria en posar-li el piberroig... Piberroig i el caldo. I el caldo. Tu no sofregiries un poquet l'arròs? Jo... Tu què? A tu què t'admites? Hi ha gent que sí i hi ha gent que no. Jo normalment el tire després. El tires després. Vale, molt bé. Doncs no ho sofregiré. Hi ha gent que sí que té la costumixa. Jo vaig a fer-ho com va dir la mare, que si no, després me... Lo que diga la mare. Marrea, eh? Lo que diga la mare. Doncs li tirem el pebrerot, ja. Doncs jo li tiraria, sí. Un cosetet, dos culleretes. Eso es. El tens allí, arribes? Sí, arriba. Això pareix... Ve una taula de cuina, una taula de billar americana. Això és meravellós. Tu saps quina és llarga, és? Collo. Allarguen també un poquet ahir la... La cullereta, i a veure, sense tirar res, que avui estic un poc torpon, dos culleretes. Tac-a-tac, tac-a-tac... Home, en la fam que tenim, a aquestes hores ja no respons. Per favor, per favor. Ahí està. Molt bé. I ara, el caldo. El caldo en seguida... A veure, per la mesureta del caldo, te tenim jo així preparat... Eixa, eixa. La boca a oret. Així anem a tirar-li, que l'hem calentat prèviament. Això és, el tenim ahí al querer. I ara prepararem les clòssines. Eco. Que s'han de... Bueno, jo ho aboque directament, saps el que t'hi vull dir? Bueno, però anem a fer finolis. Anem a fer finolis, com si fos un restaurant d'estos de 5 estrelles. Ei. Sí, senyor. Mi caga la tita. Vols que te la meneixi un poquet? Anivellar-la un poquet. Anivellar-la un poquet. Ara l'anivellarem un poquet i l'alçarem d'ací. Vols que ho aboque? Ho aboca-ho tot, ja, a la marxa. No te fos un de poble. Va, tira-li. Crema? No, crema, no crema. Ec. Ara sí. Molt bé.
Guardem un poquetet, si acas. Eso es, pero si tingueren que rectificar. Bueno, un poquetet de roca. Eso es. A veure... I ara tirem les clòxines. I ara les clòxines? Les que tu vulguis. Home, quan s'obriguen, les llevarem, les treguem la molla i les tornem a ficar. Dos per persona o tres o... Agrapats, així. Sí. Sense mesura, agrapats, va, tira-li. Això és un programa de tele rural. Això és. I... De poble de tota la vida. I com som així molts per menjar... I si les fiquem totes les menjaríem també. Deixar unes plantes per la picar. Això, no? Faríem una casalleta... Jo crec que ja està bé. La dinaora i en les clotxinetes, va. I ara és quan s'obriguen les clotxines, les traguem, les llevem la molla i tornem a ficar la molla. Perfecte, molt bé. Entonces esperem a que s'obriguen. Exacte. I ara quan vulga, li tirem a la pas. Posem les molletes... Sí, les molles, exacte. I emmollir l'arròs. Vale, fenomenal. Vale, doncs hem d'esperar que obrin aquestes clotxinetes, va. Bueno, Paco Lluís, estem així, passant-nos molt bé. Estem de categoria. De categoria internacional, entre altres coses. Ara ens farem un vinet també de marina espumante perquè ens passi un poc la calora. Bueno, de moment tenim el caldo a punt. Ja està. Ara el que hem fet ha sigut entre les clotxines... Que tenim així, estan les corfes, està la prova, El cos del delit d'estar ahí. I hem ficat les molles, dir, ja tres les hem reservat, que això és el teu toc, toc ximó. Per a que al final decore un poquetet ahí, que ja es queda algo de vidi. Perfecte. El caldo el tenim a punt, anem abocant l'arròs? Jo crec que sí. Vinga, arrosser de Daxa, ja saps que nosaltres som del Daxa. Quatre? Daxa Power, sí, quatre. Una tasseta per començar. Eso. I ara l'escamparem, hi ha qui fa la creu, hi ha qui la tira com si fos guano, saps? És com m'agradi. I hi ha qui la boca al centre, i fa una muntanyeta ahí. I ara anem... Això és. Ja has tirat tres, no? Tres i estàs la quatre. En això... Tac. Eixa és. Fem les quatre racions. Repartim per ahí, donem un poquetet de xitxa i després li llevarem. A veure... Molt bé. Provarem de sal un poquet, Paco Lluís. Sí, senyor. Anem a provar un poquet a veure com el tenim de... Que ara seria també el moment d'afegir-te un poquet al caldo. Compteu per mi, eh? Sí, home. Fetxés. Un pèl dolcet, eh? Està dolç. Si vols, un pessiguet, però sense passar-nos-en. No, perquè diuen que... Perquè aquesta sèpia, això, tu saps el que ha soltat ahir, la meravella, el gambon... El que cuina dolç, cuina per a molts. I el que cuina salat, cuina per al gat. Mau! El que diuen. En 15 minutets tindrem l'arròs, aproximadament. Aproximadament, sí. Anirem mirant-ho. I si no, afegim caldo. En 15 minutets està esta paella al querer. Arròs de mar de Paco Lluís de Bassoqueta Roc. Un escàndol. Així res, porta l'aigua. Bueno, Ximo, jo crec que ara falta el toc final. Això té un aroma que és una meravella. A més, se mos ha quedat en eixe toquet, aixina, rostidet... Ara li col·loquem... Toque decoratiu. Gambes. Gamba, clotxineta. Gamba, clotxineta. Ai. Ai. Ben asseat. Sí, senyor. Què, què? Què, què? I ara hi ha qui la incrusta un poquetet. Això ja va a gustos. I una ahí, i una altra ahí. Centro. Una per aquí ací i altra per allà. Va, artistes, filmeu ahí, que això mereix... No sabeu el que han patit, el que han sofrit, però en els temps de cocció, en el termòmetre, ficant-ho ahí, ficant un poquet d'allà, rodem la paelleta. I la dosis de caldo, la justa, la que necessitava, esta paelleta en sèpia gran, gambó i clòxines. Bueno, i el toquet decoratiu, que no me digues que és una d'aixes fideuàs que n'hi havia en Gandia, en el Tony Fanny, en els anys 70, que això és una meravella. Això és una meravella, home. Les típiques que apareixen en les fotos, que allà per un pare, ai, paella. Ai, paella. Pa, que te fa la foto ahí, tota la sopa. Jo no vaig a resistir-me i vull provar-la. Vale, anem a tirar-li, no? Tu què trobes? Va, esta culleta, espera, tindrà una altra. Traumem-ho, va. Jo també tinc molta curiositat per veure això com així, no? Però una curiositat... Quasi, quasi, vull dir, no sé com dir-te, sociològica. Bueno. Què? Digues coses d'aixe arròs. Això està... Una meravella. En la cebeta... Quan aixina... Mira, per això, no? Sí, això s'ha... Tec, tec, tec. Veus ahí, si heu amolla, i agarra el rostidet. El rostidet. Teniu ahí? M'ho sabràs, irem. Que va, que va. No? Que va, que va, diu. Tenen el paladar d'amianto ahí en Ribarroja, això. De categoria. Categoria superior. Paco Lluís, com a músic, eres la pera limonera. La bomba. Però com a cuiner, eres encara millor. No, no, tio. Sí, un arrosset de meravella. Fem un abraç, home.
Sí, ho hem disfrutat moltíssim. Molt bé. Mossèn Rist, en el de l'oli, en Paco Lluís i esta recepta d'arròs mariner. Jo ara m'agradaria, en un vinet, a veure què trobeu, un vinet de la terra, així un poquet dolcet, blanquet. Vinga, va, anem a maridar-ho. Paella de gambó i sèpia. Xe, quina recepta ens ha preparat l'amic Paco Lluís. I ara el que toca és menjar-se la paella acompanyada d'un bon vi. I en la idea de maridar-lo en alguna cosa diferent i exclusiva, he pensat en este Marina Espumante de Bodegas Bocopa. És un espumós completament natural, elaborat a partir de raïm aromàtic que li dona un color pàl·lid, molt fresc. Té una bombolla xicoteta, lleugera, molt ràpida i apenes en un 7% de graduació alcohòlica. És molt, molt suau. Marina Espumante de Bodegas Bocopa, una deliciosa i sorprenent elecció per a aquells aficionats al vi que volen provar alguna cosa diferent. És una excel·lent opció per a brindar en qualsevol celebració, com menjar-nos, per exemple, esta estupenda paelleta que ens ha preparat Paco Lluís. Jo vos espero en una pròxima edició, així, a l'Arròs de Ximo. Adéu!